créixer és sumar les nostres vides al millor de les nostres experiències. A BBVA ho sabem. Per això sempre hem sumat el millor de totes les entitats amb les quals ens hem associat. Avui, Catalunya Caixa s'uneix al grup BBVA per ser líders a Catalunya, sumant esforços per multiplicar la nostra resposta. I amb un sol objectiu, treballar per un futur millor per les persones. BBVA i Catalunya Caixa. Sumar multiplica.